deia si és un tour modernista? Doncs perquè tenim un dels edificis més importants, podríem dir, per a molts considerat la joia del modernisme, que és el Palau de la Música Catalana. Aquesta explicació habitualment es faria en anglès, però avui la Cristina explica els secrets del modernisme en català. El turisme internacional no arriba i els guies s'adapten als nous clients i a les noves dinàmiques. Sempre els guies tenim la tendència de dir veniu, veniu, apropeu-vos, sentiu-me bé. Ara no ho podem fer, ara és allunyeu-vos. Compte, distància social, 1,5 metres, 2 metres. Distància social, que és molt important, mascareta col·locada durant el recorregut també, si us plau. Parlar 2, 3 hores, 4 hores com a guia amb mascareta no és fàcil, però ens adaptem. La majoria dels que avui estan fent aquesta ruta són de Barcelona, però sempre hi ha racons per descobrir. Som d'aquí de Barcelona, a Guinardó, i volíem conèixer una mica més la ciutat, que fa temps que coses que vivim aquí tota la vida i a vegades no hem vist, i bueno, ens feia il·lusió de veure-ho. Quan està tot superple i tal, pues, fa més mandra, i aleshores pues, ara és bon moment. A més, ara fa bon temps, no sé, ens ha semblat un bon plan. Anem aquí. Davant dels quatre gats es troben un altre grup, també de turisme local. Però ara mateix no tots els guies han pogut tornar a treballar, i és que els impediments són molts. De moment, però, museus i monuments que ja estan oberts al públic no deixen entrar grups i han de fer les explicacions des de fora. No pots entrar a la Sagrada Família, no pots entrar al Museu Picasso, no pots entrar a Miró. En canvi, me'n puc anar a fer una visita de shopping al Corte Inglés o a qualsevol altre centre comercial amb 15 o 20 persones, o podem estar en un bar. Segons les associacions de guies turístics, tot això no ajuda a reactivar el sector i demanen a les administracions que els visibilitzin més.